Tres dones unides per una mateixa imatge no poden ser el millor exemple per il·lustrar l'objectiu del projecte d'art urbà UOMART. Nascut amb la intenció de donar a conèixer el talent artístic de les dones, aquest dissabte 10 ciutats catalanes han presentat les obres que reivindiquen el paper de la dona de forma simultània. Una d'aquestes ciutats era Olot i l'artista Vitoi va ser l'escollida per dur-ho a terme. D'entre les fotografies candidates a ser immortalitzades en el mural, la guanyadora va ser una en la qual la protagonista treballa actualment al Museu dels Sants d'Olot. Estic treballant al taller des dels 16 anys i recordo que llavors hi havia l'Anna Pons, que començava fent fotografia, i ens va venir a fer unes fotos, i aquesta és la que, per sort, avui ha estat escollida aquesta setmana per sortir al mural. A més, ha sigut gràcies a aquesta foto que el protagonista i fotògrafa s'han trobat 25 anys després. I la persona que vaig fotografiar en aquell moment, jo no l'havia tornat a parlar-hi mai més, no l'havia tornat a veure ni havia tornat a parlar-hi, i ha estat gràcies a aquest mural que he retrobat a la persona que jo havia fotografiat. L'artista Vitoi va pintar l'obra en una de les mateixes parets del Museu dels Sants. Això sí, abans de començar va haver de restaurar la paret i després aplicar-hi una base. Una vegada tot a punt, va arribar l'hora de pintar aquesta obra que li ha portat tota una setmana de feina i que s'ha vist afectada per les condicions meteorològiques. El registre, la regidoria de cultura, juntament amb els tallers, van fer una selecció d'imatges i em van donar unes quantes, i d'aquí doncs vaig tirar-ne aquesta. Tendeixo a utilitzar colors bastant llampants, vull dir, un groc molt, molt fort, un vermell molt fort, un blau, i d'aquí doncs a l'igual pot anar variant, o sigui, entre un magenta i un púrpura, la diferència és que tenen, bueno, doncs normalment són colors amb molts pigments. És un plaer que m'hagin convidat a pintar un mural, i bueno, doncs al final doncs és això, és el meu treball, m'agrada fer-lo i res, m'han donat l'oportunitat de poder pintar aquí. El mural, emmarcat en el UOMART, estarà, si tot va bé, uns 5 anys presidint la paret del Museu dels Sants.